és... Avui és dimarts, dia 4 de febrer, dient que Carles Puigdemont ha comparegut a la comissió parlamentària per l'article 155. L'expresident ha reiterat que no vol convocar eleccions perquè l'Estat no li oferia garanties. Tenia capacitat de fer molt de mal. Encara no l'havien començat a aplicar. En aquelles hores i aquells dies, jo li vaig veure unes irrefrenables ganes de fer mal. Una mena de plaer en l'acció punitiva. Tothom tranquil, que el president Puigdemont ha parlat al Parlament, però des d'Estrasburg i per Skype, no és que hagi tornat a Catalunya. Ara no feu com l'Ortega Smith, que s'ha presentat al Parc de la Ciutadella per si havia d'intervenir i amb la... Amb l'entusiasme s'ha carregat 2 nyus del zoo. En fi, en Puigdemont ha dit que el PP